Continuen els problemes per als talls de llum a Badalona. Aquest dijous a la nit una cinquantena de persones, de veïns del barri de Sant Roc, van tallar el tramvia i el seu pas pel barri per protestar contra els talls de llum que afirmen patir des de fa setmanes, fins i tot mesos, i que podrien afectar entre 200 i 400 persones. Les imatges que veuen les van penjar els mateixos veïns a les xarxes socials. Els veïns van llançar alguns contenidors a terra per evitar el pas dels convois i també l'accés a l'autopista, i es van concentrar amb crits com "Volem llum". Qui també ha patit per talls de llum aquesta setmana han estat els veïns de Sistrells, que van denunciar que una avaria els havia deixat sense llum durant 20 hores. Des que ha arribat el fred, els talls de llum han estat molt habituals a la nostra ciutat. La mateixa alcaldessa ha exigit resposta immediata i no descarta que l'Ajuntament revisi les relacions contractuals amb algunes empreses de subministrament i imposi alguna sanció. Els nostres veïns i veïnes segueixen patint talls de subministrament elèctric, cosa que és absolutament intolerable, i per tant ja com a Ajuntament hem de dir que ja no podem sostenir més aquesta situació i hem de passar a una altra fase que té a veure amb revisió de contractes i pensar què farem en un futur, evidentment plantejant si deixem de pagar factures per pressionar fins que ens asseguem i ens donin una solució pels nostres veïns i veïnes. Precisament l'Ajuntament de Badalona posarà en marxa la setmana vinent un servei d'assessorament energètic obert a la ciutadania. Qualsevol persona podrà adreçar-se al Viver per rebre informació de com estalviar en la seva factura de la llum, aigua o gas. Es calcula que l'11% de les famílies catalanes tenen dificultats per pagar aquests rebuts. Aquesta setmana hem conegut de prop el cas d'una veïna de Badalona que pateix pobresa energètica. La Kerli Aguado, de 33 anys i originària de l'Equador, va comprar en plena bombolla immobiliària uns baixos al grup d'habitatges Verge de la Salut. En realitat es tractava d'un local reconvertit que a dia d'avui encara no té cèdula d'habitabilitat. Després de perdre la feina l'any 2013, va deixar de fer front a les quotes de la hipoteca, de gairebé 800 euros. El banc, que no li concedeix la dació en pagament, està pendent de subhastar casa seva. Aquest darrer any també ha tingut dificultats per pagar els rebuts d'aigua i llum. Ara deu uns 90 euros que no té a les companyies. Té por a un tall del subministrament i procura encendre l'estufa i els llums al mínim possible. Yo intento a veces ni estar en esta casa, porque la verdad que me da hasta depresión estar aquí metida. Entonces, cuando vengo, pues sí que pongo la calefacción, que tengo esta estufita, y con esa estoy intentando apagar las luces. La cocina la tengo de vitrocerámica, que es eléctrica, entonces sí, pues cocino pues a lo mejor de una sola vez para luego ya solamente calentar. Es lo que yo intento hacer, mi manera de ahorrar. Todavía no me viene la orden de corte. Cuando me llegue no sé qué va a pasar. Iré otra vez a la luz y el agua a ver qué tal, pero no tengo ninguna seguridad. A no tenir menors al seu càrrec, assegura que les ajudes li són denegades. Fins ara ha rebut el suport de familiars i amics, però espera arribar a un acord amb el banc i tornar a l'Equador, on somia, lliure de deutes, tenir una segona oportunitat. El govern de Badalona acusa el Partit Popular de malversació de fons públics al fer el canvi d'uniforme de la Guàrdia Urbana l'any 2013, quan hi havia roba per estrenar per valor de 43.000 euros. L'executiu local ha donat a conèixer aquest dimarts l'existència d'unes caixes de roba, com dèiem, sense estrenar per aquest valor, que havien estat adquirides pel govern de Jordi Serra entre 2007 i 2011 i que posteriorment havien estat abandonades en un magatzem del barri de Llafià. L'exresponsable de la Guàrdia Urbana, Miguel Jurado, ha explicat que el canvi d'uniforme es va encarregar durant el 2012 a recomanació de la Federació de Municipis amb l'objectiu d'unificar els cossos de la Guàrdia Urbana a l'estat espanyol. El regidor del Partit Popular afirma que va ser una comissió formada per comandaments i sindicats la responsable de triar una nova roba de servei que va ser estrenada pels agents al 2013. La llei impedeix que convisquin a la vegada dos uniformes diferents dins d'un mateix cos de seguretat i és per això, explica Jurado, que es va optar per no aprofitar la roba trobada. El Popular culpa el govern de Jordi Serra, previ al del Partit Popular, de fer una mala previsió a l'hora de comprar els uniformes. ¿Que hubo sobrantes anteriores años? Por supuesto. ¿Que hubo un pedido que en el 2009 o el 2010 pidió el anterior gobierno al Partido Popular para la tasa de reposición y que no se gastó todo? También. ¿Pero qué hacíamos? ¿De lo que no faltaba comprábamos otra vez uniformes caducados?
Se atendió a dejar la tasa de reposición por si hacía falta para otra cosa y coger el nuevo uniforme. Al magatzem, situat al barri de Llefià, hi ha caixes amb pantalons, caçadores i polars, entre d'altres, comprats abans del govern de García Albiol. N'hi ha de totes les talles i també 300 pantalons adquirits pels populars que els agents haurien tornat per provocar problemes a la pell. El govern insisteix en que el Partit Popular no va fer una bona gestió durant el seu mandat, explicant que la Federació de Municipis no obligava a canviar els uniformes. De fet, Dolors Sabater ha afirmat que encara hi ha municipis que no han unificat la roba de la policia local. Estem davant d'una malversació de diner públic molt important. No era una obligació. Per tant, el que calia era, tenint com tenien aquest estoc que havia costat més de 40.000 euros de diner públic, el que tocava era esgotar la vida útil d'aquest estoc i, en tot cas, plantejar-se aquest canvi d'uniforme més endavant. L'actual president del grup municipal del PSC, Àlex Pastor, s'ha defensat demanant als populars que no llenci pilotes fora i assumeixi les responsabilitats. El govern actual estudia ara què fer amb la roba, però podria ser destruïda, ja que està tota etiquetada com a guàrdia urbana i té l'escut de Badalona, la qual cosa dificulta el seu reciclatge. El sindicat de funcionaris de policia reclama depurar responsabilitats amb el govern anterior després de la trobada de més de 40.000 euros en roba de servei de la Guàrdia Urbana sense estrenar. Els representants dels treballadors afirmen no tenir coneixement de l'existència de tota aquesta roba de servei. Tant la SFP com la plataforma sindical unitària s'han mostrat sorpresos d'on s'ha trobat i lamenten que quedés abandonada i sense ús. Des del sindicat de funcionaris de la policia recorden que el 2012 ja van mostrar el seu desacord davant la decisió del govern del Partit Popular de canviar els uniformes i defensen que va ser una decisió política. En aquella època, els membres d'aquest sindicat apostaven per cobrir altres necessitats de servei i recorden que abans d'aquest canvi d'uniforme tenien problemes amb la reposició de la roba de servei. D'aquí la sorpresa que ara s'hagin trobat aquestes peces sense estrenar. Tots dos sindicats han aprofitat per reivindicar un altre sistema de distribució del material entre els agents. Aposten per un catàleg per punts, un sistema que ja s'ha aplicat a Rassau o l'Hospitalet. En aquella època reclamàvem la reposició de material perquè no ens havien donat l'any, crec que 2012 aproximadament. El que demanem és depurar responsabilitats. Creiem que, entenem que evidentment no comet ningú cap delicte, però la responsabilitat política de tenir aquests diners perduts i amagats en un magatzem, això algú hauria de respondre sobre aquest tema. Se daba la ropa anual que correspondía sin pensar en las necesidades que pudiera tener el propio trabajador. Y siempre hemos reclamado un catálogo de puntos, que es tantos puntos anuales, tanto me puedo gastar, hay una obligatoriedad de la administración en darme unas piezas que se puedan deteriorar o romper y las otras yo decido cuáles cojo. De esa manera no tengo un excedente en mi casa y se puede reutilizar ese presupuesto para otras necesidades públicas. El nou estadi municipal de futbol va ser presentat aquest dimecres als mitjans de comunicació. L'estrena oficial, però, serà diumenge, amb una jornada de portes obertes i amb el partit de Lliga contra l'Espanyol B. El mateix dimecres, els jugadors ja van poder fer el primer entrenament oficial i van tenir bones vibracions, sobretot pel que fa a la gespa, ja que afirmen és un aspecte clau per evitar possibles lesions. 4.500 localitats i unes instal·lacions de primer nivell conformen un nou estadi municipal on ja ha començat a rodar la pilota. Han estat 19 mesos d'obres i anys d'esperes i negociacions, però finalment la ciutat disposarà d'un estadi en condicions que servirà al Club de Futbol Badalona i al Sígol per seguir creixent esportivament. Aquest dimecres, en un acte simbòlic a la gespa del nou equipament, s'ha presentat la instal·lació als mitjans de comunicació i s'ha volgut enviar un missatge clar. És hora d'oblidar els entrebancs del camí i començar a gaudir dels avantatges que comportarà. Centrémonos en el presente y sobre todo en el futuro, ¿no? Es un estadio, ¿no?, que hace honor a Badalona, hace honor también al Club de Fútbol Badalona y si tenemos la suerte al otro club también femenino, ¿no?, que tenemos, como comentaba, ¿no?, la suerte en Badalona de tener dos equipos, dos clubs en categorías importantes y con muchas posibilidades de ascender. Jo crec que a partir d'aquí podem donar moltes tardes de bon futbol, amb un camp en condicions, on creiem que en aquest moment el que és el Badalona tindrà una imatge cap a l'exterior, que és la que toca, tant com d'Ajuntament
com a de club. El gran dia, però, serà diumenge, primer al matí amb una jornada de portes obertes per tal que la ciutadania pugui conèixer de primera mà el nou estadi. A la tarda serà el torn dels professionals amb la disputa del primer partit oficial, el que enfrontarà el Badalona amb el filial de l'Espanyol. Omplir les places de la ciutat de vida. És la voluntat del govern i sota aquesta premissa ha presentat aquesta setmana als veïns del districte 6 l'avantprojecte de reurbanització de la plaça Roja, al barri de Sant Roc. Preveu ampliar el nombre de bancs i zones per seure, instal·lar un escenari, també una àrea per gossos i millorar l'enllumenat i la connexió amb el carrer Vélez Blanco. També s'eliminaran 50 arbres que amb les arrels estan fent malbé el paviment. El que no es modificaran seran els elements distintius de la plaça, com ara el paviment vermellós i el concepte de plaça com a punt de trobada. El projecte s'ha completat amb les demandes dels veïns. Fins aquí el repàs de l'actualitat local. Tornem la setmana vinent quan està prevista finalitzin les obres per a reparar el col·lector de Llevant, al barri de la Mora. També els parlarem de les primeres impressions després de la inauguració del nou estadi aquest diumenge i com cada final de mes recollirem els temes més importants tractats al ple municipal de dimarts. Seran 7 dies. Bona setmana.